Parlo dels mons paral·lels, no? A la realitat del poder i a la realitat del carrer. I haver d'escollir, no? O sigui, cada dia quan entres allà et cauen milers de píndoles blaves, que a vegades ni les veus, no? I tu has d'escollir la píndola vermella, que és la que et manté lligat a la realitat del carrer. Igual que has vist polítics d'altres formacions que saben perfectament quina realitat trepitgen, també has vist molta insensibilitat i molta mediocritat, no? Però la distància entre institució i carrer, allò que s'anomenava desafecció, tu la notes i ho veus, que la crisi també dels partits polítics també ha degradat i devaluat, no? La qualitat política. El poder de prop és molt pitjor que de lluny. Però clar, quan estàs allà estàs en un entorn també de convivència, anem a dir-ho així, i les lògiques són molt, molt més subtils i molt més invisibles. Són dos realitats que van pràcticament paral·leles però en distància, no? La realitat per dalt i la realitat per baix. Bueno, i sobretot que són cultures polítiques diferents, no? Que és una cultura partitocràtica vista des de dalt, de gestió, no? I de reproducció de lògiques de poder i de reproducció de l'estatus quo. No? I a més notes també on es prenen les decisions. El Parlament és litúrgic, les decisions es prenen a altres despatxos. És obvi, des de les macroeconòmiques que venen dictades per Brussel·les i Madrid a través del FLA, som una autonomia, no? Intervinguda, fins a d'altres com Barcelona World, que nosaltres no ens entenem pel Parlament amb una comissió de què van milers de pisos. És un instrument també que té un marc jurídic i legal i és com l'utilitzes. Jo penso, per exemple, que la comissió, un útil institucional com la comissió d'estudi sobre models d'ordre públic, que és la comissió de bales de goma, va ser útil. Va ser útil, fonda, analítica, vam analitzar totes les dimensions del que significaven les boles de goma i una cultura securitària basada, no, en la reacció repressiva, en la sospita permanent sobre la dissidència, i tots aquests elements van sortir i es va aconseguir prohibir les bales de goma, i afortunadament perquè va comparèixer una doctora, que era la doctora Estrella Fernández, explicant què significaven les bales de goma, equiparant-ho a ferides de guerra, no, de baixa intensitat, i jo crec que aquella compareixença és la que tomba, no, la convicció en aquest cas de Convergència i Unió per avançar cap a la prohibició de les bales de goma. La CUP és una escola col·lectiva i, per tant, tot el que hem après, no, també de les trampes. Això és bagatge col·lectiu, no, i motxilla que la passem als companys que vindran, que a més jo penso que faran molt millor que nosaltres, perquè nosaltres finalment entrem com en una selva desconeguda, en un terreny hostil i advers, i no sabíem exactament què havíem de fer. El relleu ja fa temps que ha començat, no, en les perspectives personals, perquè després cadascú també, no, té la seva motxilla personal, i en Benet té la seva motxilla i sap moltíssim d'àmbit judicial i d'àmbit penal, i la Gabriela no fa falta que li expliquem res de desigualtat nord-sud, és la que més de tots, i el Busqueta pues, no fa falta que ningú li expliqui què és la troika i què és el capitalisme senil, perquè té uns... Però tots som en equip col·lectiu. I si hagués de ser agosarat, diria que crec que hem posat a l'agenda pública temes que abans no en parlaven, no? I que hem posat de manifest quin nivell de desigualtats i d'injustícies i d'abusos té aquest país, i això en termes clàssics es diu, no, pedagogia, consciència social, no? I això penso que és el que més hem aportat, no? I també una reivindicació bastant radical de l'ètica, no? D'una nova ètica comuna basada en la decència, no? En les pròpies paraules, començant per la presidenta del Parlament, no? Que va començar la legislatura pràcticament alarmada, no? D'aquelles samarretes i bambes, que era una rèplica política també, aquests que faran, no? La gran frase era, ui, aquests que faran, ara venen, no? Els radicals, etc. I acaba la legislatura dient que els diputats Estrella són els de la CUP, no? I que va dir això, que el diputat Estrella era el David Fernández per la seva bonomia i no sé què, però més enllà de la personalització, que és horrible i odiosa, s'han sorprès, tothom t'ha reconegut el nivell, no? D'intervencions en qualitat, no? De que sabíem perfectament del que estàvem parlant a nivell de coneixement del país i fins i tot el nivell de raonabilitat. I a nosaltres quan ens pregunten això i ens diuen, no, ho heu fet molt bé, ens diem, no és mèrit nostre, igual és de mèrit dels altres,
Vull dir, perquè no, nosaltres hem fet el que hem pogut amb el temps que teníem, que era poc, perquè teníem moltes comissions, tenia 38 comissions, és impossible. Jo també tinc la sensació personal d'impotència, jo no he fet tot el que volia. Tres persones, no, o sigui, pensa que tenim tres persones la mateixa responsabilitat que 50 de Convergència. Per tant, fèiem la mateixa feina. No la fèiem perquè no arribàvem, òbviament, però clar, estàvem 16 hores al dia amb una... estàvem amb la nostra barricada amb molt poca munició, perquè eren pocs, no? I la munició que teníem l'havíem d'utilitzar molt selectivament, no? Perquè tenies, no, els cartuixos que tenies i els podies utilitzar quan podies. Però ja et dic que és agosarat, eh? Vull dir que és com a desig que si alguna cosa que hem aportat sigui això, no? Un nivell de consciència sobre que això no és una crisi transitòria i que no, ni cíclica, que puja aquesta crisi ha arribat per quedar-se, és una crisi sistèmica, és una crisi que ja només és econòmica, és cultural, és de valors i que també ens interpel·la sobre un món cada cop més injust, absurd i desigual. L'Estat no es quedarà parat, però això ja ho sabíem. O sigui, el problema no és... la pregunta i la resposta ja no és què farà l'Estat, és què farem nosaltres. Jo crec que ha canviat molt la societat catalana, però diria una frase de Xirinacs molt interessant que deia que aquest país som una mica de fullaraca. És a dir, que fem molta fullaraca, va creixent, però que el primer cop de vent, no, s'emporta amb totes les fulles i en canvi diria que hi ha sectors que sí, però dialècticament, si perdem, també serà preocupa nostra. És així. I els pobles i les lluites es guanyen per insistència i es perden per desídia. Jo crec que és que els canvis tectònics que ha viscut la societat catalana venen de més lluny. És a dir, el dret a decidir com a concepte no és només un dret col·lectiu. També hi ha gent que el pren com un dret, no?, que afecta l'autonomia i la llibertat personal. El dret a decidir com estimes, el dret a decidir en què vols treballar, el dret a decidir, tants drets a decidir, no?, com envits hi ha en la vida quotidiana. Però és veritat que ha canviat molt, han canviat les tornes absolutament, fins i tot han canviat els partits de classe, no?, Convergència i PNB, la seva actitud. Avui el PNB és un aliat de l'Estat. Està absolutament obert a una segona transició mentre no li toquin el seu, en defensa de l'autonomisme. És així. És, no? I abans l'expressió del peix al cova era el pujolisme, ara és el PNB qui juga el peix al cova i és Convergència Democràtica de Catalunya en aquest cas, no?, qui fa, no?, pues més divarretxa, per dir-ho així, no? Això és el que ha canviat en 10 anys. Jo crec que hi ha dos elements que ho diferencien. Una és que clar, la diferència fonamental entre el País Basc, que és qui nega i s'absté de la Constitució espanyola, és a dir, la Constitució espanyola, l'únic lloc de l'Estat on n'és deslegitimada, és el País Basc, es barreja amb un fet que és de violència política, no?, que és molt complicat i molt complex, no?, en un país amb molts sofriments i molts dolors, amb 850 víctimes causa d'espareta i 470, no?, de l'altre bàndol que mai compten, amb 16.000 persones empresonades, 30.000 detinguts, 10 formacions il·legalitzades, un estat d'excepció de 10 anys que no ha existit a cap àmbit de la Unió Europea. I és veritat que d'altres experiències de postconflicte armat, no?, la recomposició de l'esquerra és més complicada. Allà han de solucionar una altra cosa, no?, que és el conflicte, que és les conseqüències i els efectes del conflicte, malgrat, òbviament, van tenir una irrupció municipalista el 2011, no?, extraordinària, no?, l'esquerra Abertzale, però això també, la resolució del conflicte, no?, ha impedit, no?, segurament, o és un altre ritme perquè hem de resoldre el conflicte, que encara està per resoldre, i des d'un bloqueig absolut de l'Estat espanyol amb un menyspreu pel grup internacional de contacte i per l'àmbit del procés de pau, per dir-ho així, que no hi ha ni procés de pau. El que hi ha hagut és una aposta unilateral i irreversible, no?, per un nou cicle polític de l'esquerra Abertzale. I per tant, és allò de bloqueig, i aquí hi ha hagut una construcció lenta d'un cicle mobilitzador. És que jo penso que és molt important. Som on som per un cicle mobilitzador. I un cicle mobilitzador que tant del sobiranisme, la primera manifestació del sobiranisme, no?, del sobiranisme social, que és com m'agrada dir-ho a mi, és el 2006 per les infraestructures de Renfe, per Rodalies. Aquella és la primera manifestació. Després eren les altres, i la de l'Estatut, i les quatre diades històriques, però del dret a decidir se'n parla des d'aleshores. I 10 anys, que dius des de l'Estatut, que ja són 10 anyets, no?,
I clar que canvien la consciència col·lectiva de que no hi ha res a fer, no? De que sense anar contra ningú de fer el nostre propi camí, no? I construir la democràcia que necessitem. I això ha passat, i això, la meva experiència també era una oportunitat, no? Com a privilegi d'aquests 3 anys d'haver trepitjat molt territori, també ho veus, vull dir, i veus qui està a favor de la independència, i clar, a mi quan m'ho identifiquen amb la burgesia, pues clar, em poso a riure o a plorar de pena, no? Perquè clar, veus, no ets, seràs, i continua sent la primera opció política, és igual si és un 46, un 47 o un 51, però que en un sud d'Europa en crisi un projecte polític susciti un 50% de suports és moltíssim enmig de la crisi de la política. No?